Hola, mans de l'art. Per tal d'analitzar les obres mitològiques de Botticelli, es proposa dur a terme un diàleg entre la primavera, el naixement de Venus i Pal·les i el centaure, per tal d'esbrinar i aprofundir en el seu contingut i significat. S'han escollit aquestes tres obres perquè les interpretacions neoplatòniques de Gombrich i de Panofsky es basen, entre altres, en el fet de pensar que tant la primavera com el naixement de Venus estaven a la villa de Castello, com afirma Vasari. Però l'inventari del 1499, descobert el 1975, permet afirmar que en el segle XV la primavera estava sobre un divan en una de les habitacions de Llorenç de Pierfrancesco a la ciutat de Florència, en el Palau de Via Larga, actualment Via Cavour, juntament amb les altres dues obres. Doncs bé, com aquesta diferent ubicació ha modificat les interpretacions de les tres obres? En què es fonamenten les diferents interpretacions? Comencem, però, d'entrada amb una breu biografia del seu autor. Sandro Botticelli, de naixement Alessandro Di Mariano Di Vanni Filippi, va néixer a Florència el 1445. Era el fill petit de 7 germans, en varen sobreviure 4, de Mariano Filippi, un modest adobador de pells, i de Esmeralda. El 1460, el pare de Botticelli va deixar el seu negoci com a adobador i es va convertir en un batedor d'or amb el seu altre fill, Antoni. Aquesta professió hauria posat la família en contacte amb diversos artistes i famílies riques. Sabem, per exemple, que el 1458 la família de Botticelli eren llogaters del Rucellai, un ric clan de banquers i comerciants de llana. O bé que el 1464 el seu pare va comprar una casa a la Via Nuova, avui Via de la Porcellana, on Sandro hi va viure des del 1470 fins a la seva mort. I tenien com a veïns els Vespucci, aliat dels Medici. El nom de Botticelli el deuria rebre o perquè va ser aprenent del pintor i artesà daurador Botticello, diu, encara que aprengués fàcilment tot el que volia, estava sempre inquiet, no s'acontentava amb cap escola de lectura, escriptura o àbac, de manera que el pare, fastiguejat per aquest cervell tan extravagant, desesperat, el va posar a d'orfebre amb un company seu anomenat Botticello, com explica Vasari a les Vite. O perquè va treballar amb el seu germà Antoni, que era daurador, Batighello, batedor d'or i argent. O perquè el seu germà gran, Giovanni, corredor de comerç, amb qui es portava 25 anys, va tenir cura d'ell, atès que els pares eren grans. Quan Botticelli va néixer, el seu pare tenia 50 anys i la seva mare 40, i era aficionat a la beguda, baixet i de talla rodona, i tenia el sobrenom de Botticello, que vol dir petit barril. Un document del 1470 es refereix a Sandro com a Sandro Mariano Botticelli, el que significa que havia adoptat plenament el nom. Cap al 1459 va deixar l'escola i va començar a aprendre la tasca d'orfebre. Molts artistes nascuts abans de la meitat del segle XV van començar la seva trajectòria laboral com orfebres, com per exemple l'escultor Ghiberti, l'arquitecte Michelozzo i el mateix Botticelli. L'orfebreria es basava en el treball en materials preciosos, però a mitjan segle hi va haver un descens del nombre d'orfebres, ja que se sol·licitava menys aquest tipus de treball per donar pas a una major valoració de les belles arts. Canvi que va ser possible gràcies als plantejaments de l'humanisme i a l'augment d'estatus d'escultors i pintors i més prestigi, fenomen que va comportar un canvi de professió. En aquest context, Botticelli va entrar cap al 1461-62 al taller de Fra Filippo Lippi, el pintor florentí més destacat en aquell moment. I van començar els petits encàrrecs. El 1467
se li va encarregar pintar un fresc sobre les escenes de les vides de Sant Joan i Sant Esteve a la catedral del Prato. I el 1470 ja tindria a la casa del seu pare el seu propi taller, on estaria el fill de Filippino Lippi, i començaria a rebre encàrrecs importants. El 1472 va aconseguir formar part de la Companyia de Sant Lluc, un reconegut gremi de pintors. Va començar a treballar per als Medici, arribant a ser el principal pintor de la poderosa família. Integrat en el cenacle cultural dels Medici, es destaca sobretot com un participant actiu de l'Acadèmia Platònica de Careggi, que sota la direcció de Marsilio Ficino va desenvolupar les tesis filosòfiques del Renaixement. Pel que fa al gènere, la qüestió del gènere mai es planteja en el cas d'artistes dels qui, amb certa seguretat, es pot afirmar que són heterosexuals. Però no és el cas dels qui hom creu que són homo o bisexuals. Pel que fa a artistes del Renaixement, són considerats homosexuals Botticelli, Donatello, Michelangelo, Leonardo da Vinci. El 1400, Florència era coneguda a tota Europa per l'àmplia difusió de l'homosexualitat, opció sexual força present entre els cercles artístics i de poder. Precisament a Alemanya, per indicar un homosexual, s'utilitzava la paraula florentí, Flugensa. Fou Girolamo Savonarola que va contribuir a expulsar els Medici del poder i va semblar el terror en la seva lluita contra tot el que no fos heterosexual. El 1432, a la ciutat es va crear una comissió, l'Ofici de la Nit, per buscar i investigar les acusacions de sodomia, terme d'origen religiós sinònim de sexe anal. Es van col·locar caixes perquè es poguessin fer acusacions anònimes. Els florentins, en general, acceptaven l'homosexualitat com una contravenció o delicte menor i no com a crim, i entenien que fos castigada amb una multa. Les víctimes més famoses de les persecucions van ser Botticelli, Leonardo da Vinci i Michelangelo, que va marxar a treballar a Roma. Sant Bernardino de Siena, durant les seves homilies, convidava els fidels a cremar els sodomistes i a fer-los fora de la ciutat. El 31 d'agost del 1512, un grup de 30 joves aristòcrates que es feien anomenar i compagnacci, els amics, va irrompre a l'edifici de govern exigint derogar les normes contra la sodomia per part de l'Ajuntament i les sentències contra els homosexuals que van ser forçats a l'exili i a perdre els seus llocs de treball, culpables de no ocultar la seva orientació sexual. El 16 de setembre, l'exèrcit espanyol, que formava part de la Santa Lliga, va obligar a fugir al Consell Superior de la ciutat de Florència, permetent el retorn dels Medici, que immediatament van acceptar totes les demandes dels rebels. La insurrecció dels Compagnacci es pot considerar la precursora dels esdeveniments de Stonewall del 1969. Els aldarulls de Stonewall van ser una sèrie de conflictes violents entre la comunitat homosexual i la policia a la ciutat de Nova York. Els primers aldarulls van començar el 28 de juny del 1969, poc després d'un quart de dues de la matinada, quan la policia va fer una batuda a l'Stonewall, ubicat al número 53 del carrer Christopher, un bar gai del barri de Greenwich Village. Stonewall, que és com sovint es fa referència al seguit d'aldarulls, es considera el punt d'inflexió per als moderns moviments pro drets dels homosexuals arreu del món. Va ser el primer cop que un nombre significatiu d'homosexuals suposaven a ser arrestat. Pel que fa a Botticelli, se sap que mai es va casar i, aparentment, va expressar una forta aversió a la idea del matrimoni. D'ell s'explica una anècdota. El seu mecenes, Tommaso Soderini, que va morir el 1485,
li va suggerir casar-se, a la qual cosa Botticelli va respondre que uns dies abans havia somiat que s'havia casat i es va despertar colpejat de dolor i durant la resta de la nit va recórrer els carrers per evitar que els somnis es reprengués si es tornava a dormir. Sembla que Soderini va entendre que no era un terreny apte per plantar vinyes. Molt s'ha especulat sobre l'homosexualitat de Botticelli i alguns comentaristes creuen observar l'homoerotisme en els seus retrats. El 1938, Jacques Mesnil va descobrir un document als arxius florentins del 16 de novembre de 1502 que deia simplement «Sandro di Botticello si tiene un garzone, Botticelli manté un nen, una acusació d'homosexualitat». Tenia llavors 57 anys. No es va presentar cap processament judicial. Aquestes acusacions eren una difamació habitual per la que els partidaris i els adversaris de Savonarola s'atacaven els uns als altres. L'opinió continua dividida sobre si és una prova de bisexualitat o de homosexualitat. L'historiador de l'art Scott Nedersol ha suggerit que una quarta part dels homes florentins van ser objecte d'acusacions similars, que sembla que era una forma estàndard d'atacar a la gent. L'historiador de l'art renaixentista James Seslow ha assenyalat que la seva sensibilitat homoeròtica, referint-se a Botticelli, apareix principalment en obres religioses on impregna a sants joves nus, com Sebastià, amb la mateixa gràcia andrògina implícita en el David de Donatello. Va tenir una estreta relació amb Simonetta Vespucci, que apareix retratada en diverses de les seves obres i que sembla que va servir de model o inspiració per a moltes de les figures femenines de les pintures de l'artista. Moltes de les dones de les obres de Botticelli conservaven les característiques de Simonetta, tal com es veu en els nombrosos retrats pòstums que va pintar d'ella. S'ha pensat que podia estar platònicament enamorat d'ella, ja que va demanar ser enterrat als peus de la seva tomba a l'església d'Ogni Santi, l'església dels Vespucci i del barri on sempre va viure Botticelli, a la mateixa Florència. Les tres principals obres de tema mitològic, La primavera, El naixement de Venus i Minerva i el centaure, tot i no poder-ho afirmar amb seguretat, sembla que foren encarregades per Llorenç di Pier Francesco de Medici i, segons Vasari, tant la primavera com el naixement de Venus estaven a la Villa di Castello, una de les propietats d'estiueig dels Medici. Ara sabem, però, a partir de l'inventari trobat el 1975, que aquestes obres estaven al Palau dels Medici a la mateixa Florència. Altres obres de Botticelli també varen estar encarregades i finançades per algun membre de la família Medici, com Lucrezia Tornabuoni di Medici, o bé hi surten representats com a l'Adoració dels Mags o a la Madonna del Magnificat. Atès que no tenien cap legitimitat, no havien arribat al poder per decisió popular ni eren fills de reis, practicaven els Medici un mecenatge urbanístic i cultural, organitzaven festes, etc. El mecenatge a artistes era, doncs, un mecanisme per a mostrar el seu poder i les celebracions públiques per a afiançar la seva autoritat. Passem ara a analitzar una mica el neoplatonisme com a context filosòfic. Una de les interpretacions més habituals de les obres mitològiques de Botticelli és la de construir el seu significat a partir de concepcions neoplatòniques de l'amor, la bellesa, l'ànima, i és per aquest motiu que ens cal descriure breument en què va consistir aquest corrent de pensament, la figura central del qual va ser Plotí, del segle III. Per a contextualitzar l'origen, l'objectiu i les idees centrals del neoplatonisme de Plotí, ens cal fer una petita incursió en el cristianisme. El cristianisme va sorgir com una religió molt diferent de les anteriors, inclosa la judaica,
i sobretot allunyada i aliena al pensament racional de la filosofia. De l'Antic Testament va heretar que Déu és únic, creador i senyor del món, el qual depèn íntegrament en origen i desenvolupament de la seva voluntat. És persona, viu, omniscient i omnipotent, pare amantíssim de qui estima i jutja inapel·lable, de qui li nega el culte exclusiu. A aquests pressupostos bíblics s'hi afegeixen els del Nou Testament, un nen nascut d'un miracle, que fa miracles, que es declara fill de Déu i promet l'adveniment del seu regne per als qui observen els seus manaments, amor al Pare Celestial i a tots els homes, penitència, renúncia al món, etc. Mort a la creu per a redimir-nos, ha ressuscitat i tornarà per a jutjar-nos i regnar sobre els escollits. Observem que es tracta d'una doctrina de salvació sobrenatural per a la qual es demanava fe, no una filosofia per a comprendre racionalment el món i la vida. Per això impossibilita tota interpretació filosòfica del món no compatible amb la doctrina de Déu i la salvació. La doctrina cristiana s'ha de creure, no pensar. Cal remarcar aquest punt, atès que el neoplatonisme, entre altres objectius, s'esforçarà per salvar la filosofia i la cultura grega, en particular la concepció mística de Plató, del Plató dels darrers diàlegs, desenvolupant una filosofia que incorpora elements cristians amb idees filosòfiques gregues i orientals i desembocant en una mena de religió filosòfica, per l'èxtasi que ho culmina, o una filosofia religiosa, pel mètode racional de la seva construcció. Durant el segle I, filosofia i cristianisme s'ignoraren mútualment, però a partir del segle II apareixen els apologetes, escriptors eclesiàstics que buscaven defensar la fe cristiana de les acusacions realitzades contra ella per part de filòsofs i pagans durant el segle II i III. Es tracta d'una reacció davant les crítiques, burles i menyspreu als cristians per part d'autors romans que catalogaven de secta a l'incipient cristianisme. Per tant, es tracta d'escrits dirigits als no cristians i no són doncs escrits catequètics, sinó de defensa, i per tant el contingut doctrinal és més aviat pobre. Enumerem algunes afirmacions que mostren aquest distanciament de la filosofia. Atribuït a Tertulià, diu: ho crec perquè és absurd. Del mateix Tertulià: era impossible que ressuscités, per això va ressuscitar. O bé, els filòsofs i els cristians no s'assemblen ni en el coneixement de la veritat ni en l'ensenyament. Què podia conèixer de Déu Tales, príncep dels filòsofs, si en preguntar-li què era Déu demana temps per a meditar-ho? Diu Tertulià a l'Apologia contra els gentils. I és que els escriptors només van poder entreveure la realitat gràcies a les llavors del verb en ells ingènites, perquè tot allò de bo que van dir i trobar els filòsofs i els legisladors va ser elaborat per ells per mitjà de la investigació i la intuïció segons la part del verb que els pertocava. Però com que no van conèixer el verb sencer, que és Crist, es van contradir també sovint els uns als altres. I els que abans de Crist van intentar, amb forces humanes, investigar i demostrar les coses racionalment, van ser duts davant dels tribunals com gent pecadora i amics de novetats, afirmava Justí d'Alexandria en el segle II. Encara que en principi, abans de la vinguda del Senyor, la filosofia a vegades també justificava els grecs, no els duia, però, a la perfecció i a la integritat de la justícia, tot i que col·laborar per aconseguir-la. La filosofia és útil per a conduir les ànimes a Déu, car és una propedèutica per als qui arriben a la fe per mitjà de la demostració. Déu és, en efecte, la causa de totes les coses belles, d'unes ho és d'una manera principal,
com passa amb l'Antic i el Nou Testament. D'unes altres ho és secundàriament, com passa amb la filosofia. I aquesta potser ha estat donada principalment als grecs abans que el Senyor els cridi, perquè la filosofia va conduir els grecs a Crist, així com la llei hi va conduir els hebreus, afirmava Climent d'Alexandria a mitjans del segle II. És en aquest context on cal ubicar la figura de Plotí, entusiasta de Plató, de qui adoptà el nom pel qual és conegut. Anem a veure quatre idees fonamentals del neoplatonisme de Plotí. Segons Plotí, tot el que existeix procedeix de l'emanació gradual de l'U. Primer sorgeix l'esperit, el nous o bé el logos, després l'ànima universal, la psiche, i finalment el món sensible i material. Inspirat fonamentalment en Plató, va mantenir un dualisme ontològic que també ja està present en el pensament neoplatònic renaixentista. El seu sistema es construeix a partir d'una escala gradual de l'ésser. El sensible deriva del suprasensible, les idees, les quals deriven de l'U. Font de tot ésser i coneixement ha de trobar-se més enllà de l'ésser i del coneixement. No té límit, forma, ni definició, ni qualitats, atès que això fora introduir-hi distincions i ja no fora U. No es coneix, ni tan sols a ell mateix, ja que no pot desdoblar-se en subjecte i objecte. Per tant, no és persona com el Déu cristià. I com apareix el món? No és creat del no-res per un Déu, és la seva emanació, procedeix de l'U, és de l'U com la llum que emana d'un focus. Fa servir Plotí la següent metàfora. L'U irradia com un focus de llum, irradia naturalment perquè és un focus i no per la seva voluntat com el Déu cristià. Els raigs es divideixen, però el focus no. La llum es va degradant a mesura que s'allunya del seu origen, des d'una màxima brillantor a través d'una brillantor menor fins que finalment es perd entre tenebres. La part d'irradiació més propera al focus és el nous, el pensament, en lloc de les idees. La següent és l'ànima del món, eterna, intemporal, indivisible i incorpòria, però ja s'inclina al divisible, les ànimes particulars. Amb elles, els raigs comencen a separar-se. El món dels cossos és el regne del que és dividit, immutable, subjecte a les relacions d'espai i de temps. La matèria amorfa ja és no ésser, ombra dels darrers raigs de llum. És el mal, però existeix perquè lluny del seu origen es perd en tenebres. La realitat dels cossos és el reflex de realitat comunicada per les ànimes, des de les idees i l'U. Per això aquest món és vell i perfecte. L'ànima pertany a un món superior, ha de superar la tendència al cos, purificar-se, a la catarsi, i elevar el pensament fins al nous, per arribar a l'èxtasi, en què la llum divina ens envaeix i ens fem u amb l'u, en desaparèixer totes les diferències. Anem a veure com el neoplatonisme de Plotí va incidir en el neoplatonisme de Marsilio Ficino. Les idees centrals del neoplatonisme foren recollides per Marsilio Ficino en el segle XV. És el principal representant de la filosofia neoplatònica desenvolupada a Florència durant el 400. Els Medici el van protegir i es van convertir en els seus mecenes. A més, Llorenç el Magnífic li va encarregar l'educació del seu cosí, Llorenç de Pierfrancesco, que després, ja adult, el va convertir en el seu conseller. Aquesta dada és important, perquè és possible que fos Llorenç de Pierfrancesco el que va encarregar el naixement de Venus o possiblement també la primavera. Va ser conegut com a l'Alter Plató, perquè va dirigir l'Acadèmia Platònica de Florència, va traduir moltes de les obres d'aquest filòsof al llatí i va comentar algunes d'elles, en concret el Banquet, el Filep, el Fedre i el llibre vuitè de la República.
El més important del seu pensament és que, seguint els passos de Sant Agustí, va intentar conciliar la filosofia platònica i el catolicisme. Per això va relacionar l'epístola als romans de Sant Pau amb la teoria de la reminiscència, al·legant que ja aquest sant havia assenyalat que era possible arribar a Déu a través de la realitat sensible. Per a Marsilio Ficino, el món s'ordena en categories, que al seu torn es divideixen en estrats segons els diversos graus de perfecció dels éssers. L'home és un ésser intermedi que pertany al món material, però també al món espiritual. Per això pot arribar a l'U a través d'una escala ascendent. Aquest procés comença quan la persona humana descobreix l'empremta de l'U en el món sensible. No obstant això, després ha de girar-se sobre la seva pròpia ànima i purificar-la del material que l'allunya de l'U. En la filosofia de Plotí, l'U és un primer principi transcendent, però en la de Marsilio Ficino s'identifica amb Déu. La bellesa és el reflex, la llum, de la bondat de Déu, que és suma bondat i suma bellesa. La creació neix d'un acte d'amor i reflecteix la bellesa divina, per això, quan l'home contempla la bellesa de l'univers, el que està admirant és el flaix de la llum suprema. La bellesa engendra l'amor, que es pot definir com el desig de bellesa. L'amor fa que l'home intenti generar bellesa i desitgi contemplar la bellesa de la qual emanen totes les coses belles. Per tant, la bellesa emana de l'U com a llum i retorna a ell com a amor. Es produeix un moviment circular. La bellesa de Déu es reflecteix en el món i desperta l'amor de l'home que el porta a buscar Déu, que és suma bellesa. Aquest moviment ascendent condueix a la felicitat, que és entesa com a plaer o voluptes. L'amor és el principi que dona unitat a tot l'univers, perquè totes les coses procedeixen d'un acte d'amor i participen d'ell. També és el principi que uneix les dues realitats que conformen la naturalesa humana, cos i ànima. Però, a més, l'amor és el motor de l'univers. Déu aboca el seu amor sobre el món i del món retorna a ell, un procés que Ficino denomina circuitos espirituales. Trobem reflectida aquesta idea en un silogisme en què Marsilio afirma tot està en Déu. Déu s'estima a si mateix, per tant, tot estima Déu. De manera que el món es veu atret cap a Déu, que és suma bellesa, gràcies a l'amor, i al mateix temps, també gràcies a ell, Déu es veu atret cap al món. Ficino distingeix dos tipus de bellesa que generen dues maneres d'amor diferents. Aquests conceptes es van exemplificar a través de la figura de Venus. Plató, ja en el Banquet, havia distingit la Venus celestial, Urània, de la Venus terrenal, Pandemos. Aquesta distinció es va realitzar al voltant de dues deïtats que es van superposar al segon mil·lenni abans de la nostra era, donant lloc a la figura de Venus, o més aviat a Afrodita, ja que encara no s'havia assimilat a Roma. Una d'elles, probablement indoeuropea, es considerava filla de Júpiter i Dione, la Venus terrenal, mentre que l'altra es vinculava amb Astarte, Istar i altres deesses de l'Anatòlia primitiva. Havia nascut dels genitals d'Urà, que després de la castració de Saturn van caure sobre l'escuma de la mar. És la Venus celestial. Aquestes dues formes de bellesa produeixen dos tipus d'amor diferents que s'exemplifiquen en la figura d'Eros, que precisament és fill de Venus perquè neix de la bellesa. La Venus celestial engendra l'amor divinus, que rep aquest nom perquè desperta el desig de contemplar la bellesa de Déu. La Venus terrenal, en canvi, es satisfà en la contemplació de la bellesa sensible,
Per això, l'amor que neix d'ella es coneix com a amor vulgaris. L'amor celestial pot transcendir el món suprasensible gràcies a la ment o a l'intel·lecte de l'home. L'amor terrenal, en canvi, es basa en la imaginació i la percepció que s'obté a través dels sentits. Ficino va resumir el seu pensament sobre la doble naturalesa de Venus en el comentari que va publicar sobre el banquet. En concret, es reflecteix molt bé aquest joc d'alegories quan Ficino afirma: Venus és de dos tipus. Una és aquella intel·ligència que hem col·locat en la ment angèlica. L'altra és la força generadora que s'atribueix a l'ànima del món. Tant l'una com l'altra tenen a l'amor per semblant i per acompanyant, perquè la primera és portada per amor natural a considerar la bellesa de Déu. La segona és portada també pel seu amor a crear la divina bellesa en els cossos mundans. La primera abraça primerament en si mateixa l'esplendor diví, després ho transfon a la segona Venus. Aquesta, al seu torn, transfon en la matèria del món el centelleig de l'esplendor que ha rebut. Per la presència d'aquests centelleig, tots els cossos del món, segons la seva capacitat, resulten bells. Marsilio Ficino va explicar en el seu comentari al Fileb el mite del naixement de Venus, enmarcant-lo dins del sistema d'emanacions neoplatònic. Diu així: la història explicada per Osíade a la Teogonia, que diu com Saturn va castrar el cel i va llançar els testicles al mar i de l'escuma agitada del qual va néixer Venus, potser hauríem d'entendre-la referida a la potencial fecunditat de totes les coses latents en el primer principi. Això ho veu l'esperit diví i ho desplega primer dins seu. Després d'això, ho aboca a l'ànima i a la matèria, que s'anomenen mar a causa del moviment, el temps i l'humor de la generació. Tan bon punt l'ànima es fecunda així, crea la bellesa al seu interior per un moviment ascendent de conversió cap a les coses supraintel·ligibles, i mitjançant un moviment descendent fa néixer l'encant de les coses sensibles en la matèria. A aquesta conversió en bellesa i al seu naixement de l'ànima s'anomena Venus. I, com en tots els aspectes i en la mateixa generació de la bellesa, hi ha plaer, i com tota generació prové de l'ànima, que s'anomenà Venus, molts pensen que la mateixa Venus era plaer. Aquest passatge és molt significatiu, ja que ens permet entendre des de la interpretació neoplatònica el significat del quadre de Botticelli i la seva relació amb la primavera. Aquests dos tipus d'amor són legítims, perquè tots dos persegueixen una divina imatge. Però hi ha un tercer amor, de caràcter eròtic, que rep el nom d'amor Ferinus. Procedeix de l'estrat més baix del món sensible i rep l'epítet de Ferinus perquè no està acompanyat per Venus, és a dir, per la intel·ligència. L'home, però, té llibertat per triar entre l'amor espiritual o l'amor eròtic. Per tant, és lliure per decantar-se pel món intel·ligible o pel corporal. En resum, en el pensament neoplatònic, l'art neix de l'amor vulgaris que desperta en l'home el desig de reflectir la bellesa de Déu, que coneix per les espurnes que percep en el món sensible i pel que li comunica la Venus celestial. Per tant, es subratlla el valor de l'art que, a més, és un mitjà perquè altres homes iniciïn el camí ascendent que els permeti arribar a la contemplació de Déu. Abans d'entrar a analitzar aquesta obra i de fer-la dialogar amb el naixement de Venus i amb Minerva i el Centaure, fem una aproximació feminista a la deessa Afrodit. Seguint Adonia Alzar, es tracta de desconstruir una sèrie de mites que a través del comportament d'aquesta deessa perpetuen no només certs rols de feminitat patriarcal, sinó també la subordinació que des del discurs mitològic i la dominació masculina
justifica l'opressió de les dones i els models que a través d'aquesta s'instauren a la construcció de la identitat femenina. Pel que fa a Afrodita, recordem que és la Venus romana, el discurs literari i artístic ens parla d'una Afrodita que respon a un model de dona que encarnava la prostitució i el llibertinatge, un estereotip de feminitat que venia al seu cos a canvi d'un plaer sexual desmesurat. Però cal tenir present que Afrodita va ser l'única deessa que en la mitologia clàssica no havia patit una violació, l'única amb el poder i la legitimitat d'escollir amb qui mantenir relacions sexuals, tot i haver estat obligada a casar-se amb un home a qui mai havia estimat, el déu Hefest. Afrodita estava casada amb Hefest, déu de la forja i de la metal·lúrgia, el més grotesc de l'Olimp. Narra el mite que, després d'haver construït un tron d'or, Hefest el va regalar a la seva mare Hera, la qual hi quedaria atrapada com a conseqüència del seu mal comportament com a mare. Els déus no van aprovar aquest càstig i van pregar a Hefest que tornés a l'Olimp i alliberés a la deessa. En recompensa per la seva obediència, Zeus li atorgaria la mà de la deessa més vella, Afrodita. La deessa de l'amor va ser desposada per la força amb Hefest, la qual cosa no li va impedir portar a la pràctica la seva pròpia llibertat sexual. Vinculada a la bellesa i a l'erotisme, Afrodita, a més, domina totes les facetes de l'amor i la fertilitat. També assumeix com a propi l'àmbit del casament i l'amor conjugal. I la seva associació amb la prostitució és una excusa que intenta culpabilitzar-la moralment pel fet de decidir lliurement com i amb qui mantenir relacions sexuals. Els atributs que se li associen són els coloms, els cignes, les flors, especialment les roses, les pomes i les magranes d'intens color vermell. Existeixen dues versions referents a l'origen del naixement de la deessa. Primera, segons Homer, seria filla de Zeus i Dione. Però el mateix Homer, en els himnes 5è i 6è dedicats a Afrodita, planteja el seu naixement com filla de Zeus i de la mar, arribada a Xipre a través de les ones sense fer cap esment a l'existència d'una mare. Segon lloc, per la seva banda, Hesíode narra el naixement de la deessa a través del mite que fa referència a la castració dels genitals d'Urà, pare de Cronos, el Saturn, qui, amb una falç, li extirpa els testicles llançant-los al buit i caient al pont, on, fortament batuts per les onades i en contacte amb l'escuma de la mar, Afros en grec, sorgiria Afrodita. Curiosament, la deessa de l'amor i del sexe fou concebuda exclusivament a través de l'única participació d'uns genitals masculins en contacte amb l'aigua del mar. Subratllem com en caure els testicles d'Urà al mar conserven l'ímpetu engendrador de la masculinitat com una prolongació de si mateix, símbol de l'impuls sexual. I per què Cronos va castrar el seu pare? Hesíode ens parla del maltractament i de la violència masclista que patia Gea, l'esposa d'Urà, sotmesa a una constant còpula amb el seu marit, vivint múltiples embarassos sense la possibilitat que les filles i els fills que albergava en el seu ventre poguessin néixer atesa la continuada violació. Gea patia terribles dolors, de manera que, cansada i conscient de la dominació que Urà estava exercint sobre el seu cos, va construir una falç, deixant-la a mans de Cronos, el seu fill més petit, qui, fart de veure patir la seva mare, decideix prendre la falç i extirpar-li els genitals al seu pare. La figura de Gea simbolitza la necessitat de les dones de desfer-se del jou de la dominació patriarcal i de les seves construccions de gènere. La castració d'Urà i el naixement d'Afrodita simbolitzen la ruptura amb la dominació masculina i la denúncia davant la violència
que moltes dones pateixen al llarg de les seves vides. D'aquesta ruptura sorgirà simbòlicament la deessa més vella i lliure de tot l'Olimp, Afrodita. Afrodita va ser l'única que va lluitar en pro de la seva llibertat, l'única adúltera que va trencar amb el jou que el patriarcat li havia imposat, i l'única deessa olímpica que mai va ser violada, però ha estat considerada pel discurs patriarcal com la inspiradora de les passions sense límit, la dona que sedueix, la qui, valent-se de la seva sensualitat, atractiu sexual i del seu físic, intenta atrapar l'home. No va ser precisament el matrimoni forçat amb Hefest una forma de prostitució legalitzada? Ha estat Plató, en El banquet, qui analitza l'amor en relació a les expectatives de l'home. A través de discussions filosòfiques sobre la naturalesa de l'amor, construeix a Afrodita com una al·legoria representada per una naturalesa dual. L'Afrodita Pandemos, filla de Zeus i Dione i patrona de les prostitutes i representant de l'amor comú i vulgar, heterosexual o homosexual, i l'Afrodita Urània, nascuda d'Urà, sense intervenció de dona, que representa l'amor intel·lectual, un amor que només pot trobar-se en una relació entre dos homes. El discurs patriarcal construeix la feminitat en relació a una divisió de la dona en dues, la dona bona associada amb la maternitat i la dona dolenta amb la sexualitat incontrolada. La dona polígama no beneficia els rols creats pel discurs androcèntric. Afrodita no pot ser una mare segura, ja que qüestiona la propietat del cònjuge sobre ella en negar-se a la monogàmia femenina, que permet assegurar la paternitat i les transmissions de l'herència. Afrodita representa amb la seva actitud un concepte totalment oposat a la prostitució, ja que aquesta implica subordinació als homes, mentre que Afrodita simbolitza la dona emancipada que tria com i en qui portar a la pràctica la seva llibertat sexual. Afrodita acaba amb la idea de dona dominada en convertir l'acte sexual en un símbol de situació en què subverteix els rols. La deessa de l'amor gaudeix de la seva sexualitat i la reivindica, negant-se al paper passiu que la cultura androcèntrica atorga a les dones. Mirem d'aplicar el que portem dit sobre Botticelli, el neoplatonisme i la deessa Afrodita a la primavera. I comencem, com sempre, plantejant preguntes. Un dels problemes centrals d'aquesta obra és esbrinar què fan aquests déus i deesses en el quadre, és a dir, quina història s'hi explica. Per què Botticelli els ha reunit d'aquesta manera en aquesta mena de jardí? Existeix algun precedent, poema, o narració en la literatura clàssica on apareguin junts Mercuris, les Tres Gràcies, Venus i Cupido, Zèfir i Cloris? Els defensors de la lectura neoplatònica han fet servir com a mètode la recerca exhaustiva en les obres clàssiques de tots aquests fragments que serveixin per explicar què hi fan les Tres Gràcies al costat de Mercuri i què significa la presència de Venus al bell mig, i què estan fent Zèfir i Cloris, i com totes aquestes figures es relacionen en un discurs coherent. És a dir, en fan una lectura intentant reconstruir el text sobre el qual Botticelli s'hauria basat per a reconstruir aquesta pintura. Es tracta d'un estudi molt erudit, però la crítica actual ha elaborat altres discursos. L'altre gran problema d'aquestes obres és si existeix alguna relació entre aquest quadre i el naixement de Venus i Minerva i el Centaure. Formen un cicle? Estaven penjades en la mateixa habitació del Palau Medici? Cal tenir present que es tracta d'una de les pintures sobre les que més s'ha escrit i sobre les que hi ha més controvèrsia. Passem ara a la fitxa tècnica. La primavera és un quadre realitzat al tremp sobre fusta, com era habitual a l'època, però a partir d'aquí ja tots són dubtes. Recordem el text de Vasari on es parla d'aquest quadre. Diu el següent:
A casa dels Mèdici va fer moltes obres per a Llorenç el Vell i sobretot una a Pal·les a escala natural sobre una insígnia heràldica de branques cremant i un Sant Sebastià a Santa Maria Major de Florència. Per a diferents cases de la ciutat va pintar tondos i molts nus femenins, entre els quals a Castello, residència del duc Cosme de Florència, hi ha encara dos quadres que representen, un, el naixement de Venus, amb les aures i vents que la porten a terra amb els seus cupidos, i l'altre, una Venus a la qual les gràcies adornen de flors en representació de la primavera expressades amb gràcia per ell. La datació també és incerta. 1476-77, segons Gombrich, Panofsky i bona part de la crítica. Cap al 1478, segons Cavalcaselle i Croft. Al 1482, segons Chiara Basta, un cop Botticelli ja ha anat a Roma a pintar uns frescos a la Capella Sixtina. O al 1485-87, segons Bredekamp. L'encàrrec també és incert. Es va fer pintar per a celebrar la compra de la villa campestre a Castello per part de Llorenç de Mèdici o per decorar-la? Chiara Basta assenyala com possible ocasió per a la qual es va realitzar el quadre el matrimoni celebrat el 1482 entre Llorenç de Pierfrancesco de Mèdici, cosí segon de Llorenç el Magnífic, i Semiràmide Appiani, neboda de Simonetta Vespucci, de soltera Simonetta Cataneo, que estava casada amb Marco Vespucci, aliat dels Mèdici. La família Appiani era propietària de les úniques mines de ferro de l'època a l'illa d'Elba, de les quals Llorenç de Mèdici va aconseguir els drets d'explotació. La ubicació original també és incerta. A la vila dels Mèdici a Castello, on la situa Vasari el 1551, lloc del que parteixen Gombrich i Panofsky per a la seva anàlisi, o bé al Palau de Florència. Un inventari del 1499, que com hem dit es va descobrir el 1975, enumera les propietats de Llorenç de Pierfrancesco i les del seu germà, i permet afirmar que en el segle XV la primavera estava sobre un letuccio, un divan, en una avantsala adjacent a les habitacions de Llorenç de Pierfrancesco a la ciutat de Florència en el Palau de Via Larga. Posteriorment, es degué traslladar a la villa dels Mèdici a Castello, on la va veure Vasari el 1551. Sembla, doncs, molt probable que la primavera va ser encarregada per Llorenç de Pierfrancesco per al Palau de Florència. Pel que fa a la iconografia, sembla que hi ha bastant unanimitat en la caracterització de cada personatge, però no així sobre els referents literaris, les fonts del programa iconogràfic i el seu significat. Aquestes són algunes de les fonts citades. Els Fasti d'Ovidi o les Metamorfosi. De Lucrècia, el llibre de Rerum Natura. De Poliziano, la Giostra i les Stanze. D'Apuleu, l'Ase d'Or, i obres de Marsilio Ficino sobre l'amor. El títol La primavera tampoc és gens clar. Subratllem que en el text de Vasari només diu en representació de la primavera, cosa que no fa referència al títol. Reprès aquest títol des del segle XVI, sembla que es tractaria d'una pintura que representa i festeja l'arribada de la primavera. La pintura va ser inventariada en la col·lecció de Llorenç de Pierfrancesco de Mèdici el 1499. Des del 1919 està ubicada a la Galeria dels Uffizi i durant la Segona Guerra Mundial el quadre va ser traslladat al castell de Montefugoni a uns 10 quilòmetres al sud-oest de Florència per a protegir-lo dels bombardejos. El 1982 va ser restaurada. Passem ara a la descripció o anàlisi iconogràfica. La majoria dels crítics estan d'acord en que la pintura representa un grup de figures mitològiques en un jardí. S'hi veuen sis figures femenines i dues masculines juntament amb un putto
amb els ulls envenats en un camp de tarongers. A la dreta, Zèfir, el vent que persegueix a la nimfa de la terra, Cloris, vestida de blanc, que en ser tocada per ell es transforma en Flora, deessa de la vegetació i de les flors, que seria la figura femenina coronada de flors i un vestit amb un estampat floral. Els arbres que els envolten s'inclinen en la direcció que bufa Zèfir, la mateixa direcció que té la faldilla de Cloris, però en direcció contrària a la de Flora. Agrupades a l'esquerra, un grup de tres dones, també vestides de blanc, les tres gràcies, es donen la mà en un ball, mentre que un jove amb els atributs de Mercuri, l'espasa, el casc i les botes alades, escampa els núvols amb una vareta. Un cupido està a punt de disparar una fletxa a les tres gràcies, en concret a la del centre, Càstites, que mira el déu Mercuri, missatger dels déus i nexe entre el cel i la terra. En el centre, i una mica aïllada de les altres figures, es destaca una dona amb vestit blanc i mantell vermell drapejat en blau, que sembla mirar l'espectador i que se sol identificar amb Venus, la deessa de l'amor. Al seu darrere, els arbres formen un arc. S'han comptabilitzat unes 500 espècies de plantes amb prop de 190 flors diferents. L'aspecte general de la pintura és similar al dels tapissos flamencs que van ser populars a l'època. Fins aquí la descripció. Passem ara a les diferents lectures i interpretacions que se n'han fet. El problema sorgeix en interpretar què fan i per què apareixen junts en el quadre. La interpretació típica sol ser la següent. S'ha de llegir el quadre de dreta a esquerra des de la perspectiva de l'espectador. Botticelli hauria reprès un conte d'Ovidi. Al jardí de les Hespèrides, Zèfir, el penetrant vent de Mars, hauria estat víctima d'una violenta passió en mirar la nimfa Cloris i l'hauria perseguit, segrestat i violat. Després d'haver-se penedit del seu ardor, s'hi hauria casat i l'hauria transformat en Flora, la reina de la primavera eterna, i li va oferir el regne de les flors. Flora és des de llavors la deessa de la joventut i de la floració, protectora de l'agricultura i de la fecunditat femenina, deessa de la primavera, la portadora de la vida eterna, com s'explica en el llibre 5è dels Fasti d'Ovidi. El nom de Cloris potser deriva del grec chloros, que vol dir verd, i potser per això Botticelli pinta a Zèfir en tons verd blavosos. Afrodita, o Venus, presideix el jardí, un camp de tarongers, símbol dels Mèdici. Ella està dempeus davant les fulles d'un arbust de murtre, planta sagrada de Venus, perquè amb ella va cobrir la seva nuesa quan va arribar a terra. I les gràcies l'acompanyen, i Cupido dispara una fletxa a la del mig, portant joies amb els colors de la família Mèdici, mentre el caduceu de Mercuri dispersa els núvols amenaçadors. En general, doncs, se sol acceptar que es tracta d'una al·legoria mitològica sobre la fertilitat del món. Una primera interpretació, la de Avi Warburg. Fou la primera interpretació d'època moderna que es va fer el 1888 i que va descriure les figures de la següent manera. Mercuri, identificat per les botes amb ales, l'espasa i pel caduceu usat per a separar a serps i fer la pau. Botticelli ha representat les serps com a dracs alats. Seria el guardià del jardí de Venus. La seva mirada cap al cel s'interpreta com la unió amb el més enllà. Faria d'intermediari entre els homes i els déus. Seria el retrat de Llorenç de Pierfrancesco. Les tres gràcies, servidores de Venus, estan representades com tres joves gairebé nues i lluint pentinats elaborats. El cabell sol només podien dur-lo les joves solteres. S'anomenen gràcies perquè d'aquesta forma, ballant en rotllana, les havia representat l'art grecorromà.
semblen ser retrats. La gràcia de la dreta seria Caterina Sforza, que Botticelli va retratar com a Santa Caterina d'Alexandria, sempre de perfil, en el quadre conservat en el Museu Lindenau d'Altenburg, a Alemanya, i representaria la bellesa, la pulcritudo. La del mig, de mirada malenconiosa i d'actitud introvertida, seria Semiramide Appiani, dona de Llorenç de Pierfrancesco, representat com a Mercuri, cap al qual mira Semiramide, que representaria la castedat, càstitas. La de l'esquerra, de cabells rebels, seria Simonetta Vespucci, que representaria el plaer, la voluptas. Venus, al centre del quadre, és l'eix de la composició i té una aurèola al voltant del cap, la corona de la Mare de Déu, potser. Està representada com una madonna, amb el cabell cobert per còfia i vel com una dona casada. És el centre físic i també moral de l'obra, en els seus dos aspectes de Venus Urania i Venus Genetrix, força creadora i ordenadora de la naturalesa. Embarassada, sembla a punt de concebre tots els éssers vius. Cupido, volant damunt del cap de la figura central, està a punt de llançar una fletxa cap a Càstitas. Flora és l'única del grup que mira directament a l'observador i sembla que vulgui esvergir les seves flors cap a l'exterior de l'escena. Destaca també pel seu somriure, doncs és infreqüent en la pintura renaixentista, en particular en Botticelli, les dones del qual estan sempre serioses, abstretes, melanconioses. Cloris, de la boca de la qual surten les flors primaverals que Flora recull en el seu vestit, va ser violada per Zèfir, després s'hi casà i esdevé la reina de les flors, és a dir, es converteix en Flora. La figura de la primavera esdevé problemàtica, ja que entre els déus antics aquest personatge era desconegut. La primavera, doncs, seria Cloris amb la seva nova identitat. Flora i Clores representen la mateixa persona abans i després de la seva transformació. Zèfir, déu del vent benigne, representat amb colors freds, bufa la dolça i calenta brisa que fa possible la primavera. Segona interpretació. El quadre com a Jardí de les Hespèrides. Durant els segles XVII i XVIII, el quadre s'anomenava el Jardí de les Hespèrides perquè es creia que representava aquest lloc. Les fruites serien pomes d'or i les tres joves que ballen podrien ser les filles del gegant Atlas que vigilava el jardí. En la mitologia grega, les Hespèrides, filles del capvespre, eren les nimfes que cuidaven un meravellós jardí en un llunyà racó de l'Occident, situat, segons diverses fonts, a les muntanyes d'Arcàdia, a Grècia, o prop de la serralada de l'Atlas al Marroc, o en una distant illa de la vora de l'oceà. N'hi havia tres, quatre o fins i tot nou Hespèrides, però normalment es considerava que eren tres. En casar-se Hera, Zeus li va donar unes pomeres amb fruits d'or que van ser plantades al jardí de les Hespèrides sota la protecció del drac Ladó. La discòrdia es va valer d'una d'aquestes pomes per a separar els déus. Euristeu va enviar a Hèracles per a buscar les pomes. Prometeu li va indicar el camí on habitaven les Hespèrides i el que havia de fer. Al final van ser recuperades i el significat d'aquesta faula fa referència al cel. Les Hespèrides són les hores de la tarda, el jardí és el firmament i les pomes d'or les estrelles. El drac és l'horitzó que talla l'equador en angle oblic i Hèracles el sol, és a dir, que quan apareix Hèracles roba les estrelles i arriba el dia. El jardí de les Hespèrides és l'hort d'Hera, on un únic arbre o bé tota una arbreda donaven pomes daurades que proporcionaven la immortalitat. A les Hespèrides se'ls va encomanar la tasca de tenir cura de l'arbreda, però ocasionalment recollien la fruita per si mateixes.
Com que no confiava en elles, Hera també va deixar al jardí un drac de 100 caps, anomenat Ladó, que mai dormia, com a custodi afegit. Segons aquesta lectura, a la dreta, Botticelli hauria reprès la narració d'Ovidi. Al jardí de les Hespèrides, el déu del vent, Zèfir, hauria estat víctima d'una violenta passió en mirar a la ninfa Cloris i l'hauria perseguit i violat. Després d'haver-se penedit del seu ardor, l'hauria transformat en Flora, la reina de la primavera eterna, i li va oferir el regne de les flors. Flora és, des de llavors, la deessa de la joventut i de la floració, protectora de l'agricultura i de la fecunditat femenina. Venus, en el centre d'un bosc de tarongers, en una prada, la sobirana d'aquest bosc, es manté una mica allunyada, com si volgués deixar pas al seu seguici. Per sobre de la deessa, els tarongers es tanquen en un semicercle com una aureola i el seu fill Eros llança les seves fletxes d'amor amb els ulls envenats. Aquest decorat podria simbolitzar, sens dubte, el jardí sagrat de la deessa que la mitologia situa a l'illa de Xipre. A l'esquerra apareixen les tres gràcies, ballant una ronda donant-se les mans. I Mercuri, el missatger dels déus, tanca la pintura a l'esquerra. Li dona l'esquena a la composició com si es volgués aïllar. A la seva mà dreta porta el caduceu per allunyar els núvols amenaçadors, impedint-los penetrar al jardí de Venus. Mercuri personifica, segons aquesta interpretació, el protector d'un jardí en el qual no hi ha núvols i on regna eternament la pau. El seu coratge en la seva funció de guàrdia del bosc està il·lustrat per la presència d'una espasa al seu maluc esquerre. Un altre aspecte llegendari, també relatat per Ovidi, la lliga al naixement de Mart. Iuno, que estava molesta pel naixement de Minerva directament del cap de Júpiter, va voler concebre un fill sense haver de copular amb un nen masculí. Va demanar ajuda a Flora, que li va donar una flor, al simple contacte amb la qual era capaç de fecundar una dona. Així, Iuno va poder donar a llum el déu que dona nom al primer mes de la primavera. El seu equivalent a la mitologia grega era Cloris. Passem ara a la interpretació d'Ernest Gombrich, una de les més conegudes i habituals. L'anàlisi de Gombrich ens la presenta com una obra impregnada de la cultura humanística i neoplatònica de la cort de Llorenç el Magnífic. Venus, com a personatge principal, subratllat pel seu fill Cupido, es troba acompanyada per dos grups de tres personatges que representen la dialèctica de l'amor. El de l'esquerra, conduït per Mercuri, el de la dreta, conduït per Flora. La connexió entre el culte a Venus i a la primavera semblava confirmar que la primavera havia estat originalment pensada per a decorar la vila campestre dels Medici a Castello, on Vasari havia vist el quadre, com hem dit. Gombrich vincula aquest quadre amb la compra d'aquesta propietat rural per part de Llorenç di Pier Francesco el 1477, quan només tenia 14 anys. La primavera, així, estaria destinada a recordar a l'adolescent, en la seva residència campestre, que no havia de seguir la Venus corpòrea, sinó a la seva manifestació moral i espiritualitzada com a humanitas. Seria, doncs, la forma pictòrica d'un seguit de doctrines platòniques reelaborades per Pico de la Mirandola, Poliziano i Ficino. El jardí simbolitzaria la pau i la primavera eternes. Cal destacar que bosc i matèria són sinònims en llatí, silva, pel que no es tracta aquí del naixement de Venus, sinó de la seva encarnació en la matèria. El jardí de Venus seria llavors el jardí del món. La pintura simbolitza el camí de l'ànima cap al que és diví, l'arribada de l'ànima a la llar del món i la seva via de perfeccionament des de l'amor sensible cap a l'amor pur, que condueix a la contemplació de les veritats eternes.
Així la llegeix Gombrich. La primavera representa nou figures en un jardí. La figura central és Venus, la deessa de l'amor. Està flanquejada a banda i banda per una tríada. A l'esquerra dansen les tres gràcies. La del centre, sense collar o fermall, és Càstitas. Dóna la mà a Voluptas, amb els cabells com serps i una joia elaborada al seu pit, i a Pulcritudo, amb perles en els cabells. Les mans de plaer i bellesa s'aixequen i uneixen amb les de Càstitas, la neòfita, iniciada en els misteris de l'amor. La fletxa de Cupido apunta directament a ella amb l'ajuda de plaer i de bellesa. Aquesta tríada mostra una concòrdia discors, un acord discordant o harmonia en el desacord. La Càstitas és l'ésser embadalit per la fletxa de Cupido i uneix els oposats. La seva roba revela la carn nua al costat de plaer, mentre que la seva llarga cabellera solta cobreix i protegeix el costat de bellesa. Tot el grup de les gràcies mostra la bellesa del desig que és amor. A la dreta de Venus hi ha una altra tríada. La figura central, la nimfa Cloris, perseguida pel vent de primavera Zèfir, és transformada en flora. En clau neoplatònica, les tres gràcies es presenten com Pulcritudo, Amor, Voluptas, és a dir, la bellesa, l'amor cast i el plaer. La primera gràcia és la bellesa. És gràcies a l'experiència de la bellesa, reflex de Déu, com ens podem elevar fins a la visió del que és diví. La bellesa és també, com apareix en el Fedre, l'única representació que pot despertar en la nostra ànima la reminiscència de les belleses celestes que ha contemplat abans d'entrar en el món. És per això pel que la bellesa és espiritual. La segona gràcia és l'amor. S'identifica amb la castedat. És l'amor pur, que mai ha estat tacat pel desig sensual, ja que únicament l'amor condueix a gaudir veritablement de la bellesa. Per això no porta cap joia. Ens dona l'esquena per subratllar que la conversió cap a les coses divines implica allunyar-se d'aquest món. Si la bellesa no és la font original, el desig sol no seria amor, sinó passió animal. Mentre que la bellesa sola, sense cap lligam amb la passió, no seria sinó una entitat abstracta que no provocaria l'amor. Només la força regeneradora de l'amor contemplatiu pot aconseguir reunir els contraris. La tercera gràcia és el plaer. No és la voluptuositat sensual, sinó l'alegria interior, l'eudaimonia dels antics, el bé suprem. La dansa de les tres gràcies és el símbol de l'harmonia. Representa la concòrdia, de la que la bellesa n'és el fruit. Botticelli s'hauria inspirat en els Fastis d'Ovidi. Jo era Cloris, jo que sóc anomenada Flora. També aquí la neòfita és transformada, extasiada per amor. La nimfa fugint, Cloris, i l'amorós Zèfir, passió, s'uneixen a Flora, bellesa. Els Fasti, les festes, són sis llibres que tracten els sis primers mesos de l'any i ofereixen informació única sobre el calendari romà. Explica l'origen dels noms dels mesos, l'origen de les festes i les característiques astronòmiques de cada moment. A més de mites, inclou algunes narracions històriques. Va quedar incomplet perquè August va desterrar Ovidi a l'any 8, potser pel seu Arsamandi, o perquè va tenir un afer amb alguna dona del cercle d'August. Mercuri, el seu bàcul i mirada s'adrecen a dalt, ja que és el diví Mistagog, la veu del coneixement hermètic, el psicopom, el que guia les ànimes. Del grec, psihe, ànima, i pompós, el que guia o el que condueix. Mercuri aparta la mirada d'aquest món cap al més enllà, contempla el món diví de les idees. Càstitas mira a Mercuri, inflamada per la fletxa de l'amor, i aspira a la transcendència, a l'amor diví. Ficino presenta a Mercuri com el déu enginyós
de l'intel·lecte que recorda a l'esperit les coses celestes gràcies a la força de la raó. Així, per la força il·luminadora de la contemplació intel·lectual, Mercuri allunya els núvols del pensament. Els travessa i dissipa els trastorns mentals engendrats per les tèrboles passions i les nècies opinions. Mercuri és també el mistagog, el que permet penetrar en els coneixements secrets o hermètics. Amb la seva vareta, juga amb els núvols i s'acontenta amb fregar-los perquè són els vels benèfics a través dels quals l'esplendor de la veritat transcendent pot, sense destruir-lo, arribar a l'espectador. Desvetllar els misteris és treure els vels preservant la seva opacitat, de manera que la veritat pugui penetrar sense enlluernar. Mostrant la llum divina amagada darrere dels núvols i girant l'esquena al món per contemplar el més enllà, Mercuri continua l'acció que les gràcies han iniciat amb la seva dansa. És el guia de l'esperit, simbolitzat per les flames invertides que figuren en la seva toga. Girar l'esquena al món i apartar-se d'ell com Mercuri i unir-se al món amb la impetuositat de Zèfir, aquestes són les dues forces complementàries de l'amor, del qual Venus és la guardiana i Cupido el seu agent. La primavera, centralitzada per la figura de Venus Pandemos, mostra la doble actitud que desperta en l'home l'amor vulgaris. D'una banda, el porta a generar més bellesa, però a més, la bellesa sensible el remet a Déu. Per contra, el naixement de Venus està centralitzada per la figura de la Venus Urània, que representa l'ànima universal, la psiche, en la qual Déu ha advocat la seva pròpia bellesa, donant a totes les criatures un principi de vida i d'harmonia. La idea que la bellesa sensible remet a Déu s'expressa a través de la figura de Mercuri que mira al cel fent referència al desig de l'home per ascendir sobre totes les aparences i arribar a la font de la qual emana tota la bellesa. L'home ha de cercar Déu en la seva ànima, per això ha de conèixer-se a si mateix i purificar-se. Segons Marsilio Ficino, tan aviat com la immundícia de la terra sigui buidada, veuràs or pur, i una vegada que els núvols es dispersen, veuràs l'aire lúcid, i llavors et reverenciaràs, creu-me, com un etern raig de sol diví. Botticelli va plasmar aquesta alegoria mostrant com Mercuri aparta amb el seu caduceu els núvols que es troben sobre ell i li impedeixen veure el cel. La primavera de Botticelli es pot llegir, doncs, com una alegoria neoplatònica sobre l'amor. El tríptic de les gràcies és el reflex exacte i, per tant, invertit del constituït per Zèfir, Cloris i Flora, és a dir, passió, castetat, bellesa. Si aquest últim tríptic segueix el recorregut descendent de l'encarnació que té com a meta la bellesa, el tríptic compost per les tres gràcies representa la conversió cap al tot u, que té com a finalitat la concòrdia, mentre que Mercuri simbolitza la reintegració al cel que té com a meta la veritat. Les tres gràcies i Flora, Clores, Zèfir revelen, despleguen els atributs de Venus, amor, i deixen clara aquesta definició platònica. L'amor és desig desvetllat per la bellesa. Tot el significat d'aquesta dialèctica platònica és només evident, tanmateix, un cop hem vist la connexió entre Mercuri i Zèfir. Són, de fet, figures simètriques. L'amor és d'aquest món, Zèfir, i s'allunya d'aquest món, Mercuri. L'amor entra a aquest món, la processó neoplatònica. Hi ha una conversió, com s'exemplifica en la dansa de les Tres Gràcies, seguit d'un retorn, una ascensió cap a l'amor, a la saviesa, al coneixement. Plotí considera la natura com el resultat d'una processó que va cap avall des de l'ànima, una idea continguda en cada tríada de la primavera és la unió de contraris. L'amor pot ser sagrat, Venus celestis,
o profà, Venus, vulgaris. En la versió cristianitzada, amor de Déu, àgape, o eròtic, amor sexual, eros. Venus és de vegades descrita com a acord discordant, discòrdia concurs, per tal de suggerir amor cast, celestial, diví, i passió terrenal, amor profà. En clau cristiana, Pico de la Mirandola suggereix que la unitat de Venus es desplega en la Trinitat de les Gràcies. Les tres gràcies representen, segons això, els tres temps i les tres cares de l'amor. Segons la clau cristiana, representen les virtuts teologals de fe, esperança i caritat. En quart lloc, passem a la interpretació d'Erwin Panofsky. Panofsky parteix de l'estudi de Barbour i considera que la font literària ve donada per les èfrasis que hi ha a la Giostra de Poliziano, poema escrit per a celebrar un famós torneig en el qual Giuliano de Medici havia vençut el 1475, deixant inacabat quan Giuliano va ser assassinat el 1478. L'èfrasi és una descripció precisa i detallada, també animada, d'un objecte o artefacte d'art. Umberto Eco considera que quan un text verbal descriu una obra d'art visual, la tradició clàssica parla d'èfrasi. La primavera es basaria en Poliziano, que tant a la Giostra com a la Pastoral Rusticus, que forma part de les seves Silvae i es va publicar el 1483, descriu el regne de Venus. Desenvolupant quatre línies de Lucreci, del llibre de Rerum Natura, i dues i mitja d'Horaci, va enumerant tots els elements que participen en el quadre de Botticelli. Venus, Cupido. La seva fletxa d'or proveïda de barbes de foc s'explica per la Giostra. Diu, amb tanta força tesa Cupido l'art, que amb la mà esquerra toca l'or fugós i amb la corda el seu pit dret. La primavera flora, atorgant dolços petons al seu amant espòs, és a dir, a Zèfir, les tres gràcies d'en Sant. Poliziano no explica, però, la figura de Mercuri. Sabem que Mercuri es relaciona amb les gràcies, és el seu cap. Totes les representacions anteriors de les tres gràcies, fins i tot les miniatures medievals, les mostren nues. En el quadre de Botticelli, van segons l'ampliació que fa Sèneca del Solutis Graciae Zonis d'Horaci. Diu, van vestides amb túniques soltes, però transparents. Però en el quadre de Botticelli no condueix a les gràcies, els dona l'esquena, amb el colze del braç esquerre apuntant cap a elles en gest d'estudiada indiferència. S'aïlla de tot el que li puguin oferir. Mirant amunt, aixeca el braç dret i amb el caduceu dissipa la boirina, no veritables núvols, adherida al cimall dels tarongers. S'ha discutit molt sobre el que està fent Mercuri amb el caduceu. Gombrich deia que, igual que la veritat que assenyala el cel a la calúmnia, Mercuri assenyala el cel. Però no hi ha fonts literàries del motiu representat en aquest quadre. Conclusió. Panofsky accepta la Giostra de Poliziano suplementada amb les seves Silvae i les fonts clàssiques d'ambdós com a text bàsic de la primavera. A la ment d'un contemporani culte, el quadre de Botticelli pot haver evocat idees de festes de maig, espectacles cavallerers, tabló vivant mitològics i ritus de fertilitat. La Venus Genetrix de Lucreci no és incompatible amb la de Venus Humanitas que Ficino, a la seva epístola Prospera Infato, enalteix com a nimfa d'origen celestial, estimada per Déu més que cap altra, i la recomana fervorosament com a esposa al jove destinatari, Llorenç de Pier Francesco de Medici. El que sembli, i segurament ho estigui, embarassada, no invalida l'observació que la seva posa, gest i robes s'ajusten a un esquema establert i tradicionalment associat amb l'Anunciació. Si acceptem l'equació de Ficino, Venus igual a Humanitas,
podria estar justificat per raons teològiques. A la Benaurada, Mare de Déu, se l'anomena Mare de Déu perquè ella és, respecte a una persona que té les dues naturaleses divina i humana, la seva mare quan la seva humanitat, diu Tomàs d'Aquino. Panofsky afirma que hi ha una relació molt especial entre la primavera i el naixement de Venus, i només entre aquestes dues, i no amb Mart i Venus de la National Gallery i la Minerva i el Centaure dels Uffizi. Ambdues, segons ell, foren realitzades per a Llorenç de Pierfrancesco de Medici. Ambdues varen servir per a adornar la Villa di Castello, comprada, com hem dit, el 1477, on les va veure Vasari, el qui les considera interrelacionades. De la inexactitud de Vasari se'n dedueix que la protagonista d'ambdues obres és Venus, que les dues composicions s'han fos en el seu record, trasllada el Cupido de la primavera al naixement de Venus i trasllada l'acció dels zèfirs del naixement a les gràcies de la primavera. Panofsky subratlla el fet que la Venus del naixement està nua i la de la primavera està vestida, i recorda les diferències entre les Venus de Praxíteles, nua la de Cnido, vestida la de Cos, així com els emblema de Ripa, felicità eterna, nua, felicità breve, vestida, o la dualitat de Scipione Francucci, belta disornata, belta ornata, que fan referència a la jerarquia que regeix les esferes de l'amor i la bellesa. Ficino, pel seu compte, distingeix amor divinus, diví o transcendent, amor humanus, humà o natural, i amor ferinus, passió irracional i, per tal, infrahumana. L'amor divinus és fill de la Venus celestial, Venus celestis, nascut miraculosament quan els genitals d'Urà foren llançats al mar. No té, doncs, mare. Per la suposada relació entre mater i matèria, habita, doncs, en l'esfera de la ment, apartada de la de la matèria. L'amor engendrat per ella capacita la nostra potència contemplativa per a posseir la bellesa divina mitjançant un acte de cognició pura. L'amor humanos és el fill de la Venus vulgar o natural, Venus vulgaris, filla de Zeus, Júpiter i Dione, Juno. És d'origen diví, però va néixer de manera natural. La seva morada està en una esfera més baixa de l'ésser, la de l'ànima. I l'amor engendrat per ella capacita a les nostres facultats imaginativa i sensorial per a percebre i produir la bellesa en el món material. Segons aquesta doctrina, el naixement de Venus, que en mostrar la sortida del mar de la deessa la proclama filla sense mare d'Urà, es podria titular l'adveniment de la mare celestial. Seria la Venus nua de Cnido i no la vestida de Cos, on el pensament grec va reconèixer la imatge d'Afrodita Urània. La primavera, així, es podria titular el regne de la Venus natural. És teofania, manifestació o revelació de la divinitat, més que festa. La primavera tindria el paper modest d'una criada que ofereix respectuosament una roba brodada de flors a l'Anna Diomene. Zèfir, suspès a l'aire en la tendra abraçada d'una companya, està absort en la seva tasca de dur la petxina a terra. També és festa més que teofania. L'hora de la primavera apareix en forma d'anfitriona, mentre que Zèfir, abalançant-se a terra, apareix com a amant fervorós de flora. En aquest context, Mercuri significa la raó i simbolitza tant les limitacions com les possibilitats de la raó humana. Dissipa, però no transcendeix, la boirina que ofusca les facultats inferiors de l'ànima, expressa la dignitat, però també la soledat, de l'única potència psicològica que queda exclosa de la província de l'amor divinus i s'autoexclou de la de l'amor humanus. En cinquè lloc, passem a la interpretació de Giovanni Reale i Claudia Villa. Claudia Villa, italianista contemporània,
ha considerat que les flors, segons una tradició que té el seu origen en Duns Ascoto, constitueixen l'ornament del discurs i identifica el personatge central com la filologia, pel que l'escena es referiria a les noces de Mercuri i la filologia, rebutjant també la identitat dels personatges que estan a la dreta del quadre. Així, la figura del vestit florit ha de veure's com la retòrica, la figura que sembla entrar impetuosament en l'escena com a flora generadora de poesia i del parlar vell, mentre que el personatge alat, que sembla empènyer més que atreure's a la jove, seria un geni inspirador. En aquest context interpretatiu, sembla difícil justificar els colors freds amb els quals està representat el personatge, tret que l'autor no volgués confiar a aquesta elecció la materialització i el caràcter espiritual de la inspiració poètica. Pot resultar en el seu lloc més comprensible el desinterès per l'escena que sembla mostrar Mercuri, déu dels mercaders. Retòrica, filologia, poesia són els personatges aquí representats segons el filòsof Giovanni Reale, que ha aprofundit en la interpretació de Clàudia Villa de la primavera com una festa de noces. La figura central, amb el cap lleugerament inclinat, no és Venus, sinó la filologia. La dona coberta amb flors que avança des de la dreta no és ni flora ni una representació de la ciutat de Florència, sinó la retòrica, que es representava alegòricament d'aquesta manera amb un vel de flors retòrici a la Florència del 400. La noia de la dreta és la poesia, que rep igualment la inspiració d'Eros, representat espiritualment amb tons freds, i el caràcter aeri d'un personatge que no és el Zèfir, sinó la personificació del divino furore que inspira la poesia. Segons Giovanni Reale, l'escena transcorre al jardí de Zeus del Simposi Platònic i representa el triomf de l'humanisme basat en la filologia, la retòrica i la poesia, que deixa enrere el trivium i el quadrivium de l'època medieval. Si a això s'afegeix que Cupido no és un amor qualsevol, sinó l'amor per la saviesa que uneix filologia amb Mercuri, el triomf del nou univers mental i cultural és visiblement irresistible. La història de les noces entre Mercuri i filologia procedeix de Nuptiis, Mercuri et Philologiae de Marcia Mineo Félix Capella, un cartaginès de la tardana Llatinitat. L'obra va ser redactada abans de l'any 439 i és un tractat didàctic de 9 llibres. En els dos primers es narra aquestes noces i els següents tracten sobre les 7 arts liberals: de arte grammatica, de arte dialèctica, de arte retòrica, de geometria, de aritmètica, de astronomia i de harmonia. Passem ara a la interpretació de Horst Bredekamp. Bredekamp parteix del fet que els Medici estaven ascendits en dues branques encapçalades respectivament per Piero i per Llorenç di Pierfrancesco. Llorenç di Pierfrancesco fou enviat a l'exili per Piero, però Piero, el 9 de novembre, fugia de Florència davant l'amenaça d'una revolta. Llorenç di Pierfrancesco retornava a Florència pocs dies més tard, el novembre de 1494, després de mesos de desterrament. El nom dels Medici estava desacreditat. Per això, aquesta línia va ser denominada Popolano, amic del poble, indicant que havia estat aliada de l'oposició republicana contra la línia principal dels Medici, que tenia com a portaveu i impulsor a Savonarola. En aquest context, un polític i humanista amic, Bartolomeo Scala, li va dedicar un poema, De Arboribus, sobre els arbres. Segueix la tradició de les antigues poesies didàctiques, ús del regne vegetal en clau política, retòrica habitual del Renaixement florentí. Fa una lloança a la vida campestre i al món incorrupte de boscos i vergers. A la dedicatòria s'hi llegeix: però tu, Llorenç, condueixes les meves veles per segona vegada.
Comença la descripció amb el llorer, planta de l'escut heràldic de Llorenç de Pierfrancesco, i se li adreça com el Salvador. Els noms habituals de Florència, Florença o Firenze, assenyalen per proximitat fonètica a Flora, la deessa de la primavera, i a les flors, Flori. És doncs natural que les consideracions sobre Florència i el seu govern se servissin de la retòrica relativa a plantes i jardins. En paral·lel, el poema d'Escala, Savonarola, fent servir la metàfora vegetal, exhortava Florència a ser florida, Firenze so florida. A més, els tarongers són arbres tradicionalment relacionats amb els Medici. N'hi ha que diu que són mandarines, mèdica mala en llatí. A la dreta, els arbres doblegats pel vent són llorers, al·lusió a Llorenç, Laurentius. Les flors de Flora són violetes, blauets i una branca de maduixes silvestres. Una corona de murtra al coll, n'hi ha una rere Venus, planta sagrada per ella, roses al vestit, i va llançant miosotis, no me olvides, jacints, sempre vives, clavellines i anèmones. A les figures de la meitat esquerra, dretes, corresponen als arbres drets. A les de la dreta, els arbres inclinats, que també recull el vol descendent de Cupido. Per damunt de Flora, un tronc recte i un arc al voltant de Venus. Com Escala aplica a Llorenç de Pierfrancesco la metàfora jardinera de Florència? Escala sap que en el palau urbà de Pierfrancesco hi ha la primavera de Botticelli. El poema i el quadre formulen, amb l'ajut de la representació vegetal, la situació o esperances de Llorenç de Pierfrancesco. La tesi del llibre és que la primavera Flora, personificació de Florència, ressorgirà amb el govern de Llorenç de Pierfrancesco gràcies a Mercuri, déu del comerç que dissipa els núvols. Contra l'encàrrec per motius de les noces de Pierfrancesco, al·lega les dates. Diu, el fet que el contracte matrimonial fos signat a l'abril del 1481 i si Llorenç de Pierfrancesco hagués encarregat l'obra en aquestes dates, Botticelli no l'hauria pogut fer, ja que pel juliol del 1481 va anar a Roma. A més, les noces, que s'havien fixat per al maig del 1482, es varen endarrerir al juliol per la mort de la mare de Pierfrancesco. Botticelli no hi va assistir perquè va retornar a Florència a la tardor del 1482. Per tant, Botticelli no va poder començar a pintar aquest quadre abans d'aquesta data, cosa que descarta la connexió causal amb el matrimoni de Llorenç de Pierfrancesco. Per tot plegat, la primavera va ser pintada després de l'estada a Roma. Per tant, és posterior al naixement de Venus. Proposa la segona meitat del decenni del 1480, és a dir, entre 1485 i 1487. I considera que la seva ubicació era el palau urbà a la Via Larga, avui la Via Cavour de Florència, sobre un sofà de les mateixes dimensions. I al seu costat hi havia Pales i el Centaure. Passem per últim a la interpretació d'Enrico Guidoni. Segons aquest professor d'Història de l'Art a la Sapienza, el quadre estableix l'estratègia política de Llorenç el Magnífic a la Itàlia del seu temps. Per ell és una representació codificada de l'ambiciós i frustrat pla de Llorenç per a unificar Itàlia a través d'una xarxa d'aliances entre ciutats-estats beligerants. A mitjan anys 80 del segle XV, Llorenç va optar pel papa Innocenci VIII, Giovanni Battista Cibo, com un aliat, i uneix fix Màntova, Florència, Roma per a desplegar les seves estratègies connectant alguna de les més importants ciutats marítimes i el centre del nord, Milà. Quedava fora Venècia, en declivi, però orgullosa de la seva autonomia. L'aliança entre els poderosos Medici i el papa es porta a terme amb dos matrimonis, entre Magdalena, la filla de Llorenç,
i Franceschetto Chivo, nebot, però la realitat fill del papa, i Piero, un altre fill de Llorenç el Magnífic, i Alfonsina Orsini, d'una família estretament vinculada al papa. Al quadre està, per tant, representada la política de coexistència pacífica entre les principals ciutats italianes, establerta en secret, per això l'extrema metaforització simbòlica dels personatges pels acords ja celebrats. Al centre d'aquesta densa xarxa d'aliances, la Florència dels Medici. Guidoni fa una lectura de l'obra de Botticelli revelant que els noms, les paraules, contenen el secret a revelar. L'or esquitxat de flors, en el segon pla de la primavera, representa l'esplendent cor dels Mèdicis a Florència. La figura materna central simbolitza a Venus o la Mare de Déu, o bé ambdues. Bòreas, el vent fred del nord, en lloc d'un poc probable zèfir, indica Bolzano, i els bel·licosos comtes del Tirol que anuncien la pressió de les armes alemanyes en el jardí de l'imperi. Segueix Ver, primavera en llatí, que es refereix a Venècia, composant un grup en aquest moment molt dramàtic, afectat per la situació política al nord-est d'Itàlia. Flora, Florència, està flanquejada per la imatge materna de maig, Màntova, damunt la qual Amor, Roma. El grup eteri de les Tres Gràcies, un grup gairebé completament autònom, autorreferenciat, indica les ciutats marítimes de Pisa, Nàpols i Gènova, valuoses aïllades en la visió política i estratègica de Llorenç. Mercuri, setembre per a alguns, però més apropiadament octubre amb les seves boires, evoca Mediolanum, Milà. La ciutat de les armes és essencial per a donar força a la política laurenciana. Vistes aquestes set interpretacions, tornem finalment a mirar l'obra. Què hi veiem? 1. Una alegoria mitològica sobre la fertilitat del món protagonitzada per una Venus que és alhora Urània i Gènitrix. 2. El jardí de les Hespèrides, metàfora que quan surt el sol roba les estrelles i comença el dia. 3. Una alegoria neoplatònica sobre l'amor amb finalitat didàctica a través de la conversió de l'amor passional en amor celestial i coneixement. 4. Una teofania que representa el regne de la Venus natural. 5. La festa de les noces de Mercuri i la filologia, representada pel triomf de l'humanisme basat en la filologia, la retòrica i la poesia, que deixa enrere el trivium i el quadrivium de l'època medieval. 6. La primavera flora, personificació de Florència, que ressorgirà amb el govern de Pier Francesco gràcies a Mercuri, déu del comerç. I 7. La representació del frustrat pla de Llorenç el Magnífic d'unificar Itàlia a través d'una xarxa d'aliances entre les ciutats-estats beligerants, Màntua, Florència, Roma, Milà, Venècia, Pisa, Nàpols, Bolzano i Gènova. Com diu Roland Barthes, d'obra n'hi ha una, de textos, de lectures, moltes. Però cal saber llegir, i aquí s'han presentat set diferents lectures. Molt probablement, però, alguns dels que heu visualitzat el vídeo seguireu pensant que es tracta de la primavera. Un cop més, es posa de manifest com de difícil és modificar les idees prèvies, els esquemes mentals, allò que sempre s'ha dit. En aquesta modificació, en aquest canvi dels esquemes mentals, rau el paper del professor i una de les finalitats principals de l'aprenentatge.